trobo una iniciativa fantàstica. Hem disfrutat molt de veure diferents activitats, és una bona excusa per apropar-s'hi. I think it's fantastic that it's free and you can visit this fantastic building. It's very nice. El maco és l'horari i veure que hi ha famílies, que hi ha bebès, que hi ha gent gran, que hi ha de tot. Hemos venido al museo para mirar y hacer cosas. Jo he vingut amb els meus pares a veure les pintures. Hi ha diversos tallers i ara estem fent un de buscar un robatori. El dels detectius de l'art del romànic ens està molt bé. Aprenem molt art i molta cultura i està molt bé. Go crazy softly, singing through the wind, as hand in hand we long along the trail. And love is at its end, and tenderness the name, like a Louisiana fairy tale. He aprofitat aquesta nit per ensenyar-li al meu germà al museu. És una manera d'ajuntar un moment lúdic, festiu, amb el món de la cultura. La experiencia es para repetirla. Os espero el año que viene en el museo.